Molt bon dia, benvinguts a totes i a tots en aquesta roda de premsa posterior al Consell de Govern, en aquesta compareixença, per donar-los compte dels principals acords que hem pres en el dia d'avui. En primer lloc, com poden comprovar, m'acompanya la consellera d'Administracions Públiques i Modernització, que tot seguit també els explicarà l'acord aprovat avui referent a les retribucions de treballadors i treballadores públics i, com saben també, feim aquest Consell de Govern i aquesta compareixença en aquest primer divendres d'agost i després farem una aturada de 2 divendres sense Consell de Govern. Passam ara a explicar-li els acords que hem pres avui. En primer lloc, tal com ja vàrem avançar el divendres passat, el Consell de Govern ha acordat la separació del senyor Gualda Torrella del seu càrrec com a president de l'autoritat portuària. Aquesta separació se comunica en el Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, que és competent en la matèria, que posteriorment també envia a publicar en el butlletí oficial de l'Estat. Per altra banda, també, a proposta de la Conselleria de Presidència, Cultura i Igualtat, hem aprovat 2 acords referents a cultura. En primer lloc, una autorització per signar un conveni de col·laboració amb la Fira d'Espectacles d'Arrel Tradicional de Manresa. La intenció d'aquest conveni és d'articular el suport, la promoció i la difusió del patrimoni cultural i immaterial de les Illes Balears en aquest mercat multidisciplinari d'espectacles. El conveni estableix que la Conselleria es compromet a impulsar la presència de les companyies, agents i associacions de les Balears que es puguin incloure en el programa oficial i assumir les despeses del desplaçament i del 50% del cost del caixet de les companyies, grups o artistes que hi participen. A més, també se compromet a llogar un estand a la llotja professional i assegurar la presència institucional i tècnica durant els dies de fira. I per la seva banda, la fira se compromet a programar l'espectacle de com a mínim 2 companyies de les Illes Balears, assumint l'altre 50% del caixet, així com les altres despeses, com puguin ser dietes o allotjament. I l'altre acord en matèria de cultura és l'ajuda econòmica a l'associació La Xarxa de Teatre Infantil i Juvenil de les Illes Balears per valor de 20.000 euros que aniran destinades a l'organització del concurs Bòtil de produccions de teatre i literatura. Enguany es du a terme la 9a edició d'aquest concurs en què se fomenta la creació de produccions teatrals de petit format a partir d'obres de la literatura catalana, preferentment d'autors de les Illes Balears, adreçades al públic infantil o juvenil. Passam ara a un altre desacord, en aquest cas afecta la Conselleria de Salut i Consum, donat que hem aprovat la contractació de subministrament de 2 tipus de vacunes. Per una banda, hem acordat el subministrament de la vacuna de la grip estacional, de la qual es varen comprar unes 180.000 dosis per valor de 1,1 milions d'euros. Hem de destacar que aquesta quantitat de dosis és superior a la de l'any passat, atès que la situació de la pandèmia que estem vivint pot generar més incerteses i, per tant, segurament més demanda. El nombre de dosis que s'ha de comprar cada temporada se calcula a partir de l'objectiu de cobertura de la campanya. Aquest objectiu equival al 65% de la població diana, és a dir, població de més de 64 anys i la població menor de 65 anys, però que tinguin criteris d'inclusió. Per altra banda, també hem autoritzat la contractació per subministrament de la vacuna nonavalent contra el virus del papil·loma humà. El valor estimat d'aquest contracte és de 1,7 milions d'euros per una vacuna que se posarà a 6.000 joves de les Illes Balears, que enguany fan 12 anys. La vacuna contra el virus del papil·loma humà va passar a formar part del calendari
de vacunació infantil a les Illes Balears l'any 2008 i en el 2015 es va avançar l'edat de vacunació en els 12 anys, però tot i això, les joves que no s'hagin vacunat en el seu moment podran recuperar aquesta vacunació fins als 26 anys dins el programa de vacunació de salut pública. I també s'inclouen persones que tenen algun factor específic que augmenta el risc de patir la malaltia. Passam ara a un altre desacords de model econòmic que afecta a l'estructura de la conselleria, donat que hem aprovat una reestructuració de l'equip directiu de l'Agència Estratègica de Turisme de les Illes Balears en l'objectiu de reforçar les actuacions destinades a activar l'arribada de visitants a les illes. L'acord estableix que Antònia Alomà passarà a ocupar el càrrec de directora de SAETIP, aquesta Agència Estratègica de Turisme. Dir que la senyora Antònia Alomà ha estat directora del gabinet de la secretària de Turisme entre els anys 2018 i 2020 i té una àmplia experiència en l'àmbit de la gestió turística, així com en la gestió de polítiques públiques de la Unió Europea i en la captació de fons i recursos europeus per a la realització de projectes. I per la seva banda, que fins ara ha estat el director de SAETIP, el senyor Manel Porras, passarà a ser director general de Promoció Econòmica, Emprenedoria i Economia Social, un càrrec que ja havia ocupat a principi de legislatura. I per últim, la senyora Esther Callizo, que fins ara ha estat cap de gabinet de la conselleria, passa a ser la directora adjunta de la SAETIP, de l'Agència Estratègica de Turisme. També hem aprovat avui, passam ara a un desacord de la Conselleria de Medi Ambient, l'autorització per contractar servei de millora de qualitat en els espais litorals de rellevància ambiental de les Illes Balears amb persones en risc d'exclusió social. Es tracta d'un projecte que està finançat amb fons de l'impost de turisme sostenible amb una durada de 22 mesos i un pressupost màxim de 1,3 milions d'euros. La iniciativa es basa en actuacions de neteja, conservació i manteniment dels espais litorals de rellevància ambiental, com puguin ser la recollida de residus o l'obtenció de dades per elaborar diversos informes, entre d'altres accions. Totes aquestes actuacions estaran programades i coordinades per part del Servei de Qualitat Ambiental de la Conselleria de Medi Ambient i Territori. I ara ja per l'últim passam a dos desacords de la Conselleria d'Educació, Educació, Recerca i Universitat. En primer lloc, hem autoritzat en el Consell d'Educació per formalitzar un acord marc per poder fer una contractació centralitzada de dispositius portàtils, ordinadors i armaris per emmagatzemar-los, en els quals se podran acollir els centres educatius públics no universitaris. Aquest acord es pren per facilitar la compra de material informàtic per part dels centres. Els avantatges d'aquest tipus d'acord són que es tindrà un preu tancat i a la vegada se respectarà l'autonomia dels centres que podran comprar allò que considerin que s'adapta més a les necessitats dels seus projectes educatius. Aquest acord marc tindrà una durada de 2 anys amb possibilitat de pròrrogues anuals i té un valor orientatiu de 7,2 milions d'euros en les pròrrogues incloses. I per últim, com deia, un altre acord de la Conselleria d'Educació ha estat aprovar 2 partides extraordinàries destinades a reforçar la neteja dels centres educatius per fer front a les necessitats de neteja derivades de la pandèmia. És una despesa extraordinària de 1,3 milions d'euros per reforçar, com dic, la neteja en aquests centres d'educació públics i d'una despesa de poc més de 5 milions d'euros per renovar el contracte de servei de neteja de 19 centres educatius. Aquestes iniciatives responen al fet que, segons els càlculs existents, la pandèmia de la Covid-19 provocarà que els centres hagin d'incrementar la seva despesa en neteja
fins un 20%. Aquesta mesura, per tant, es complementarà amb altres actuacions com són unes noves ajudes en els ajuntaments per fer front a la neteja de centres d'infantil i primària, ja que són competència seva. Bé, com els deia, els deixo ara en la consellera d'Administracions Públiques i Modernització, que els donarà compte del acord que afecta els empleats públics. Gracias, consellera. Buen día a tothom. Bueno, como explicaba la consellera, hoy se ha aprobado también, por acuerdo del Consejo de Gobierno, la congelación de la subida salarial que estaba prevista por el Gobierno central. Como todos ustedes saben, en la legislatura pasada, Baleares lideró los índices de incremento salarial tanto en el ámbito público como en el ámbito privado. Hemos tenido múltiples, desde el año 2015, en épocas de crecimiento, hemos tenido convenios colectivos con subidas muy importantes que todos ustedes conocen, como por ejemplo, como referente máximo, el convenio de hostelería con una subida del 17%. Y paralelamente a esta situación, en el ámbito laboral, también hubo una situación muy similar en el ámbito público. Desde el año 2015 hasta ahora, los funcionarios públicos de nuestra comunidad autónoma habían incrementado su salario en un 12,7%. Por lo tanto, lo que hoy hemos aprobado en el Consejo de Gobierno es una medida muy similar a la que han tomado en el ámbito privado los sindicatos y la patronal. Como todos ustedes saben también, hace unos meses el convenio de hostelería, el convenio de comercio y el convenio de transporte discrecional congeló las subidas que tenía prevista, dada la situación que todos conocemos, la situación de pandemia mundial sobrevenida que todos conocemos. La prioridad de este Gobierno es mantener los derechos de los funcionarios públicos, de manera que ningún funcionario público verá reducida su nómina en un solo euro respecto a lo que cobraba en diciembre del 2019. Pero también es una prioridad de este Gobierno el poder seguir contratando profesionales en un momento como el que estamos viviendo en servicios esenciales como pueden ser salud, educación y el resto de servicios esenciales de los servicios generales. En este momento, como todos ustedes saben, desde que se declaró el estado de alarma, el Servei de Salud ha contratado 900 profesionales sanitarios para reforzar todos los niveles asistenciales a los que se han unido, a los que se unirán en breve 40 personas para rastreadores para poder seguir el rastro de los contactos. También en el ámbito educativo, el conseller Marc ya anunció también la contratación de 458 docentes y a esto se le suman también personal contratado en servicios generales, entre otras cosas, por ejemplo, para la tramitación del ingreso mínimo vital. Es decir, desde el inicio de la pandemia, este Gobierno ha apostado por la contratación de servidores públicos, más de 1.500 profesionales contratados desde el 14 de marzo. Por lo tanto, nuestra apuesta sigue siendo clara: mantenimiento del derecho de los funcionarios públicos, que lleva aparejado un esfuerzo económico muy importante en contratación de personal, puesto que sin nuestros funcionarios públicos, sin nuestros servidores, a los que les agradecemos su esfuerzo y su trabajo diario, no podemos dar los servicios necesarios para la ciudadanía en los momentos que vivimos. Me gustaría señalar el gran esfuerzo también que ha hecho este Gobierno en los últimos 5 años en este fortalecimiento del estado del bienestar y de los servicios públicos, y el esfuerzo enorme en la devolución de los derechos que perdieron en la legislatura 2011-2015. Además de los datos que les acabo de dar, de personal contratado desde la pandemia, desde el año 2015 se han contratado 4.000 profesionales más. Es decir, hemos pasado de tener 30.000 empleados públicos en el año 2015 a tener 34.000 en el 2020, lo que supone un incremento del 12%. También, como les adelantaba antes, se han producido mejoras que todos ustedes conocen en los salarios y las condiciones laborales de los funcionarios públicos. Se ha incrementado desde el año 2015 hasta ahora también un 12,7% de media de salario medio de los funcionarios públicos. Supone un aumento de 3.600 euros anuales por funcionario. Cogiendo como ejemplo una nómina real de un empleado público de categoría C2, en el año 2015 esta persona cobraba 1.427 euros. Ahora, 5 años después, percibe 1.697. Es decir, que ha visto aumentada su nómina en 270 euros o, lo que es lo mismo, 3.780 euros anuales más, lo que supone un incremento del 15,9%. Nosotros hemos hecho un esfuerzo enorme y queremos seguir manteniendo estos salarios. No queremos que ningún funcionario público vea reducido su salario. Por eso, precisamente, tenemos que llevar a cabo esta decisión muy en línea con la que se está tomando en los ámbitos privados para poder seguir manteniendo estos derechos de los funcionarios y, a su vez, mantener los servicios públicos que los ciudadanos necesitan. Por lo tanto, seguiremos confiando en nuestros funcionarios públicos y seguiremos apostando por el estado del bienestar. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Quedem a la seva disposició per qualsevol pregunta.
Hola, buen día. Bueno, yo quería preguntar, han dicho que esta congelación no se, es decir, esta subida no se aplicará hasta que no se haya recuperado el PIB. Si tienen pronóstico de que esto vaya a ser posible esta legislatura, ya que se ha hablado de que la recuperación podía llegar en 2022, incluso el presidente del Gobierno habló de 2023. También, ¿cuántos millones hubiera supuesto esta subida? Y luego, ya los sindicatos han denunciado falta de diálogo por parte del Gobierno al aplicar esta congelación. No sé si hay algún tipo de margen de negociación todavía a la hora de aplicar o si esta medida pues no tiene vuelta atrás y no hay ningún tipo de margen posible. El importe de lo que supondría la subida del 2% ronda los 40 millones de euros. Si hubiéramos subido el 2%, el coste estaría en torno a los 40 millones de euros, 38 o 39 millones de euros. Y en cuanto al tema de la negociación, hemos tenido dos mesas, una el día 10-11 de marzo, un poco antes de la declaración de la pandemia, porque ya era un tema que estábamos hablando con los sindicatos, y ayer mismo tuvimos una mesa donde se informó de esta situación. En cuanto a lo que me comentaban del PIB, esta absorción, esta congelación de salario que lleva aparejado una minoración del complemento para igualar la subida, se recuperará en el momento que el PIB sea el del 2019, es decir, en el momento en que las condiciones presupuestarias sean las que teníamos antes de que sucediera la pandemia. Evidentemente, ustedes conocen los datos que el Gobierno ha hecho público también sobre la caída del PIB. Baleares es una de las comunidades autónomas más golpeadas, con una caída cercana al 30% en el PIB. Por lo tanto, nosotros lo que deseamos es que en el momento en que el PIB se recupere, todos los ciudadanos de Baleares se recuperen, por supuesto los funcionarios públicos también se recuperarán como el resto de los ciudadanos. Ha dicho que habían mantenido esas dos mesas, pero los sindicatos dicen que no ha habido ese diálogo. No sé si, insisto, si hay algún tipo de margen de negociación o si la medida ya está tomada y no. Bueno, nosotros creemos en el diálogo social, lo hemos demostrado los últimos 5 años, respecto a las declaraciones y las manifestaciones que puedan hacer los sindicatos en este sentido, como no puede ser de otra manera, pero sí el hecho objetivo es que se han convocado dos mesas y hoy se ha aprobado este acuerdo de Consejo de Gobierno, y algunas de las aportaciones o alegaciones que hicieron los sindicatos en estas mesas han sido tomadas en consideración, puesto que se han barajado distintas alternativas y hoy se ha adoptado este acuerdo en el Consejo de Gobierno. Hola, bon dia. Hi ha hagut partits que ja han fet crítiques a aquesta congelació i que han demanat que en lloc de congelar els salaris dels treballadors públics se faci una retallada dels càrrecs. S'ha considerat aquesta possibilitat i sobre les propostes que s'han pres en consideració dels sindicats, se pot explicar quines són? Bueno, referente a la opinión de otros partidos que están en la oposición, lo que este Gobierno está haciendo, tanto en el ámbito público como en el ámbito privado, es hacer una salida de la crisis totalmente distinta de la que plantearían los partidos de derechas. Por lo tanto, lo que hicieron ellos lo conocemos todos sabemos lo que pasó, la legislatura del 2011 al 2015, y este Gobierno precisamente está tomando estas decisiones para evitar la política que los políticos neoliberales siempre aplican cuando hay una situación de crisis. En nuestro caso es un esfuerzo por el mantenimiento del estado del bienestar. Y para mantener el estado del bienestar contamos en primera línea, como siempre, con los funcionarios públicos de esta comunidad autónoma, que son ejemplares y lo están demostrando, lo demuestran de forma habitual y lo han demostrado especialmente durante la pandemia. Creo que lo que nos ha enseñado esta pandemia es una enseñanza que la Administración pública tiene que ser fuerte, porque es la única que nos protege frente a acontecimientos como la crisis sanitaria y la crisis económica que padecemos. En cuanto a los cargos políticos, evidentemente los cargos políticos tampoco verán aumentado su nómina de la misma manera y la misma proporción que los funcionarios. No se producirá ningún incremento de cargos políticos y el salario será el mismo, exactamente igual que sucede con los funcionarios públicos. Però han pensat, oblidem els partits, han pensat com una via d'estalvi retallar nombre dels càrrecs? Bueno, esto es un tema que en este momento no está sobre la mesa. El Gobierno tomará las decisiones que tenga que tomar en cada momento. De momento estamos tomando esta decisión, que es igualar la situación de los cargos políticos con la de los funcionarios. No habrá ningún incremento retributivo ni para los cargos políticos ni para los funcionarios públicos. I sobre les propostes dels sindicats que han estat preses en consideració? Una de las propuestas era ligarlo de alguna manera
la recuperación de este complemento que es minorado, ligarlo de alguna manera a algún indicador, y esto lo hemos aceptado y hemos creído que el PIB era el indicador adecuado porque es el indicador que nos demuestra cómo está la ciudadanía de Baleares, la sociedad de Baleares en general. Por lo tanto, ligaremos, al igual que el Gobierno central hace con sus subidas, que también las liga al PIB, nosotros ligaremos la situación de la comunidad autónoma a la situación de los funcionarios públicos. Volia demanar pel cessament del senyor Gual de Torrella. En primer lloc, si me podria fer una valoració de com s'ha duit aquest cessament. Ja veus dins del propi govern que reclamaven que s'hagués fet abans, que s'ha tardat massa. El senyor Gual de Torrella va presentar, va posar a disposició del seu càrrec la setmana passada. Si me pogués valorar una mica de com creu que s'ha duit aquesta qüestió, i en segon lloc, si ja hi ha noms damunt la taula per substituir el senyor Gual de Torrella. Sí, gràcies. Bé, com ja vaig dir la setmana passada, es va prendre la decisió d'aquest cessament del senyor Gual el divendres passat, que era el primer divendres del Consell de Govern que teníem després de les notícies sobre els escorcolls de l'autoritat portuària. Per tant, ho vam fer en el següent Consell de Govern i ara, en el següent, hem portat la formalització de cessament o d'apartar-se, tal com diu la llei. No ha hagut cap altra formalitat. Respecte a la substitució, de moment no tenim el nom per fer la proposta de substitució. I després una altra qüestió. Avui arriben aquí a Palma, està previst que arribin els Reis d'Espanya. M'agradaria saber una mica de la valoració que fa el govern d'aquesta arribada, sobretot de com encaren enguany aquesta situació. Tothom sap quin és el tema que l'envolta, i si creu que l'estada dels Reis d'Espanya aquí a Balears suposa un benefici encara per les illes. Bé, com ja va fer ahir la pròpia presidenta del govern, hem de recordar que com a govern de les Illes Balears i per tant com a màxima institució d'aquestes illes mantenim i mantindrem les relacions institucionals, en aquest cas amb la Casa Real, amb els Reis d'Espanya i amb el Rei d'Espanya com a cap d'estat que és, i per tant viurem amb cordialitat i amb la relació institucional que ens pertoca com a govern de les illes amb els Reis d'Espanya. Bé, quan vist que les taxes de Covid han pujat, els nous casos, s'està estudiant, el govern estudia que es tanquin els vols internacionals, se cancel·lin els vols internacionals en setembre, i a part si tancarem o confinarem barris o barriades per seccions de les ciutats. Bé, el govern, ho dèiem sempre cada setmana o cada dia que des de Salut també se fan declaracions en aquest sentit, s'està minut a minut, dia a dia a l'expectativa i sobretot molt vigilants de l'evolució de la pandèmia. Ho dèiem cada vegada que prenem algun desacord en el Consell de Govern que afecten determinades restriccions, etc., que hem de ser molt prudents. Hem vist com efectivament aquests darrers dies o setmanes s'han produït augments dels casos. També hem de recordar, així ho fem cada setmana, que hem aconseguit també un diagnòstic molt més elevat i també precoç respecte a el que fèiem mesos enrere, també gràcies a l'equip, al gran equip de rastreig que tenim. En aquests moments l'equip de rastreig vigila a 3.400 contactes estrets, no positius, però que estan aïllats, i des que es va començar aquesta tasca de rastreig, que va ser mitjans de maig, 11 de maig concretament, s'ha seguit a prop de 1.000 positius i s'han vigilat a prop de 5.000 contactes estrets. Amb això el que volem dir és que, a pesar d'aquest augment de xifres que tenim a les nostres illes, això ens ha de suposar un toc d'atenció, no baixar la guàrdia ni un mil·límetre, i des del govern volem tornar a llançar el missatge de responsabilitat de la nostra ciutadania. No està de més tornar a recordar que l'utilització de la mascareta és obligatòria, que per favor s'han de mantenir les distàncies i que hem de tenir sovint les mans netes amb el gel hidroalcohòlic que a més se proporciona
funciona en els establiments comercials, en els centres de feina, etc. Com dic, en aquests moments crec que la nostra situació sanitària tampoc és comparable amb la dels primers mesos de la pandèmia, en absolut. Dir que dels casos, diguem, acumulats o hospitalitzats en aquests moments, que són de 55 persones, que són 25 més que fa una setmana, només un 4% han necessitat d'assistència mèdica i que més de la meitat dels casos que tenim diagnosticats en aquests moments han estat lleus o asimptomàtics. A pesar de tot això, com dèiem, volem llançar un missatge de prudència també cap a la ciutadania, de toc d'atenció, que per favor no se pot baixar la guàrdia en absolut i, com saben, des dels equips de salut s'està permanentment en guàrdia per veure l'evolució de la pandèmia, en què per si se tinguessin que prendre algun altre tipus de mesures que en aquests moments, com dic, ara en aquests moments no se planteja i que, però no vol dir que demà passat o dins d'una setmana puguin canviar les mesures que en altres consells de governs hem informat de les resolucions que ha pres la Conselleria de Salut. Molt bé, ara passarem a formular les preguntes que ens han arribat via WhatsApp. Primer formularem les que han arribat per la consellera Castro. Comencem amb l'agència EFE, Tomàs Andújar. Demana si podem especificar quants empleats públics estan afectats per la mesura aprovada avui. I també demana si congelar la capacitat de consum dels funcionaris no és contradictori amb la necessitat de reactivar l'economía. Bueno, la congelación de salario afecta a todos los empleados públicos de la Comunidad Autónoma de Baleares, que como ya he dicho antes, en el 2020 están en 34.000 funcionarios. Para nosotros no es deseable la congelación, evidentemente, pero creemos que es absolutamente necesario para el sostenimiento de las cuentas públicas de Baleares y también, como decía, para el incremento de la plantilla. Es decir, nosotros apostamos también por continuar en la contratación de personal que también, evidentemente, tiene un consumo superior que cuando no los contratas. Per altra banda, també demana si se sap quin és el complement que es retallarà. Se minorarán, los complementos no se minorarán igual en todas las mesas, porque como ustedes saben hay una mesa de sanidad, una mesa de educación y una mesa de servicios generales, por lo tanto se adaptará en cada mesa el complemento autonómico que sea más deseable por cada uno de los sectores. Molt bé. La següent pregunta és per a la portaveu. Han arribat dues preguntes referents a l'acord de l'autoritat portuària. Per una banda, Gaceta Nàutica demana si una vegada destituït el senyor Gual com a president d'autoritat portuària es prendrà alguna decisió o es donarà alguna indicació des del govern al nou president sobre la resta d'imputats, que especifica que són 3 tècnics i un vicepresident. Després també IB3 Ràdio, que demana una pregunta que crec que ja s'ha contestat, demana si el govern ja sap qui substituirà a Gual de Torrella. Sí, bé, dir que la responsabilitat que té el Consell de Govern, que és la que m'exercita avui, és la d'apartar o fer el nomenament del president de l'autoritat portuària. En quant a la gestió de cens, vull recordar que aquest és un ens estatal que depèn del Ministeri de Transport, del govern d'Espanya i, per tant, pertoca en el govern d'Espanya la gestió i el funcionament d'aquest ens. I la segona, bé, crec que ja havia contestat, en aquests moments no està decidit qui serà la persona per substituir com a president de l'autoritat portuària. IB3 Ràdio també fa una pregunta referent a la pandèmia. Diu, continua l'alça el número de contagis per la Covid-19 i demana si les illes estan preparades per una possible onada de la pandèmia. Bé, aquestes illes estan preparades perquè si a pesar del principi de la pandèmia vàrem estar
preparades amb un gran esforç de servei sanitari en el que estem novament agraïts, tornem a reiterar el nostre agraïment en el nostre servei de salut. Evidentment, l'evolució de la pandèmia i l'experiència d'aquests mesos ha fet que encara ens haguem pogut preparar més i millor donada aquesta experiència i, per suposat, sí, que estan preparats en el sentit que s'ha reforçat el servei de salut, s'ha reforçat creant aquest equip de rastreig que a més s'ha anat ampliant el nombre de les rastrejadores que estan fent una feina magnífica i hem anat regulant en diferents resolucions mesures preventives. Per tant, el que com a servei de salut hi ha la preparació suficient, però això en cap cas ha de semblar o ha de motivar que ningú pugui baixar la guàrdia davant d'una pandèmia que encara conviu entre nosaltres. IB3 Ràdio també demana sobre el rei emèrit, demana si el govern ha analitzat la retirada de distincions i referències al rei emèrit. Bé, dir que la retirada o concessió de distincions està regulat en la normativa i en aquests moments no me consta que se produeixi o que s'acompleixi en cap d'aquests requisits que pugui establir la normativa vigent. Sí, és una pregunta per la senyora Castro també. Heu dit que vareu tenir una reunió amb els sindicats abans de la pandèmia en referència a aquesta congelació dels sous, que és que ja se volia fer abans o no sé si ho he entès bé. No, cuando me han preguntado por el diálogo social y por lo que he comentado es que antes de la pandemia ya había previsto, ya se llevó a cabo la primera mesa del empleado público y ayer se llevó a cabo otra mesa donde se plantearon distintas alternativas en relación con la subida del 2%. La primera mesa fue una primera toma de contacto, evidentemente allí se pactó un calendario de negociaciones que tuvo que ser suspendida porque el día 14 se declaró el estado de alarma y ayer se celebró nuevamente una mesa donde se informó a los sindicatos del tema que les estoy explicando a ustedes ahora mismo. Però se tenia intenció de congelar el sou també, abans de març? No, se tenía que aplicar el Real Decreto del Estado y, por lo tanto, teníamos que negociar con los sindicatos cómo llevar a cabo esta aplicación. Lo que las circunstancias de la pandemia, de la crisis económica y sanitaria aparejada han cambiado las circunstancias, evidentemente, y lo que teníamos previsto antes de la pandemia ahora no se puede llevar a cabo. Tenim una altra pregunta d'IB3 Ràdio. Demanen quan es tindrà l'equip complet de rastrejadores i quan s'arribarà a les 400? Bé, hem de recordar que en les darreres setmanes i darrers dies s'ha anat ampliant l'equip. Des de Salut els hi podran concretar més en quant en el nombre exacte, però de totes formes, segons les necessitats, vull dir que des del mes de maig que es va crear aquest equip de rastrejadores s'ha anat ampliant aquesta plantilla en la mesura que ha estat necessari. I vull tornar a reiterar que a més fan una gran labor fent un rastreig que a més des del punt de vista quantitatiu i qualitatiu, i si ho comparam amb poblacions d'altres comunitats autònomes, és un dels més elevats que hi ha. No hi ha més preguntes?